Hi havia una vegada, fa molt de temps, una llebre que vivia entre altres animals com són ara el xacal, el mico i la llúdria. Vivien en pau i harmonia i un dia a la setmana el dedicaven a la meditació i al dejuni a fi de purificar el cos i l'esperit. Per posar fi al dia de dejuni, a més, havien de donar alguna almoina a algun indigent. Cada un va buscar quelcom d'aliment per donar, però la llebre pensà que no valia la pena perdre el temps buscant menges, sinó que si apareixia algú pobre, li donaria el seu propi cos com a aliment. Així fou com un indigent entrebancà amb ella i la llebre demana al pobre que encengués una foguera, ja que li donaria un bon tros de carn fresca. I així va ser, però abans que el foc comencés a escalfar la carn, aparegué el déu de la natura, ja que s'havia commogut davant de tanta generositat i valor, i alliberà la llebre d'una mort segura, oferint altres menges a l'indigent. I conte contat, ja s'ha acabat.